L'any 1937, Picasso va pintar el Guernica i Miró va pintar el Segador, un mural que també s'exposava, juntament amb el Guernica, al pavelló espanyol de la República, a l'Exposició Universal de París. Fins fa ben poc no s'ha sabut que els serveis secrets de l'Alemanya nazi van intentar segrestar el Guernica. I, de fet, el que va passar és que va desaparèixer el Miró. Més de 70 anys després, una galerista d'art de Barcelona descobreix aquesta trama i decideix seguir-ne la pista i intentar trobar el Segador. Té molts motius personals i d'altres per intentar trobar aquesta obra, que seria tot un referent per la Catalunya actual, pel moment que està vivint aquest país. I aquesta novel·la, El lladre del Guernica, va d'això, de la revenja d'una galerista d'art, de la competència entre Picasso i Joan Miró, de l'ambició d'una pintora i del misteri de la possible reaparició d'aquest mural tan singular que és el Segador de Joan Miró.